Ah, sí? Doncs endevina el que penso. Que avui és el teu dia d'aniversari. Ah, per cert, felicitats. Resposta correcta. Com ho saps? Ah, res, coses dels guionistes. Saps que també s'estrena a TV3 Ficció de Producció? Que també. I això també ho saps pels guionistes? No, això ho sé perquè abans m'he estat estudiant el guió. Ja ho sabeu, avui és el dia del meu aniversari, 12 de gener. I avui també s'estrena a TV3 Ficció de Produccions. Per tant, com que és el meu aniversari, si em veieu, feliciteu-me. I el meu quan serà? Doctor, es podria deixar aquest plató, vull dir, aquesta sala, per algun dia gravar el mini programa des d'aquí?